M'agrada molt aquesta òpera. Com se diu? Aida. Encantat, senyor Aida. Me deixi els seus binocles, que m'agrada molt aquesta òpera, punyeta. Els lleig, però calli, per favor, que molesta. Aquesta soprano canta com Calas Traves. Oh, quina cantant més petita. Deu ser una nina prodigi. Si ho està mirant de Sant revés. Per favor, si no sap utilitzar binocles. Ah, és vera, no és petita, no. No, no és petita, senyor Mates. Més aviat és com el jardí del vostre palauet. A més, té gest per sota el nas. Caiga, punyeta, que ara ve lo més interessant. Quina emoció! Basta! Els meus binocles! Se té vostè. Ara cantarà La dona immobile. La dona immobile no és de l'òpera Aida. Més aviat de l'òpera Aina. Aina Calvo. La donna immobile en bicicleti pel carrer el vese per tot i palma. Vostè també, ara. Si volen cantar, se'n van a l'escenari. És vera, senyor Aida? I podem anar a cantar a l'escenari? Miri, jo sempre m'ha fet il·lusió cantar a l'òpera. De fet, tenia pensat construir-ne una sobre la mà. Sí, a més, la seva òpera preferida és aquella de Verdi, Ricoletto. La luna al vento sempre la digo en la luna del Rigoletto campa l'asilo un sé de dispensier. Punyeta, mira, avui no fa falta que vagis a comprar per sopar. Tomàtilles. Senyor Mates, siguiu cantant, que ja veig el senyor Jaume Font i ve de gust patates avui. D'acord. La donna noble, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre un amabile